Doncs vinga, noies. Bona tarda, comencem a gravar la primera sessió de Masterclass, que avui la dedicarem a la llei 19/2014, que és la llei de transparència, bon govern i govern obert, i llavors mirarem de veure aquests diferents blocs, el que és transparència, el que és bon govern, el que és govern obert, i també repassar tot el que és el dret d'accés a la informació pública, i aleshores a partir d'aquí fer una repassada d'aquesta llei que està molt d'actualitat i es va implementant cada vegada més. Comencem, si us sembla, amb el primer bloc, que és el bloc de la transparència. Llavors, aquí a la dreta veieu que l'article 2 de la llei 19/2014 fa tot un recull de les definicions. De tot el que va explicant, en l'article 2 fa tot un recull de definicions. Aleshores, a la part dreta teniu les definicions que ens dona la llei per saber de què estem parlant i després ja al marge esquerre ja anem comentant totes les característiques que preveu la llei. Pel que fa al tema de la transparència, se'ns diu que la transparència és l'acció proactiva que té l'administració per tal que ens doni a conèixer tota la informació que té. Tota la informació que té, bé sigui perquè l'ha generat ella mateixa o bé sigui perquè en l'exercici de les seves funcions li ha arribat a ella o ho té al seu abast. Aleshores, el que més caracteritza la transparència és aquesta acció proactiva, aquesta paraula de proactiva, que significa que l'administració d'ofici ha de posar al nostre abast tota la informació, tot el que és informació pública. Aleshores, diríem que tradicionalment, en les lleis administratives, nosaltres sempre hem tingut el dret d'accés a la informació pública, el dret d'accés a arxius i registres, però sempre partíem de la base de que fossin arxius i registres, per tant, que havien de ser procediments tancats, perquè no vulneressin els drets personals de les persones que estaven interessades en aquell procediment. Amb tot el tema de la transparència i de la informació pública que tracta aquesta llei 19/2014, fem un pas més enllà. I el que ens ve a dir aquesta llei és que ara no cal que un procediment estigui tancat perquè la gent pugui veure'l, sinó que ja l'administració, de manera proactiva, per ella mateixa, ja ens ha d'anar publicant tot el que fa. M'és igual si és en un procediment obert o si és un procediment tancat. Llavors, aquesta és la gran novetat que incorpora aquesta llei de transparència. Clar, lògicament, xoca sobretot amb la protecció de dades de caràcter personal. Aquí el problema és el xoc que pot tenir amb les dades de caràcter personal. Ja veurem que hi ha una sèrie de limitacions, tant pel que fa a la transparència com pel que fa a l'accés a la informació pública, que fa que controli d'alguna manera aquesta possibilitat de xoc amb els drets de caràcter personal. Aleshores, el que ens diu, pel que fa a la transparència, el que ens interessa saber de la llei és que la informació ha de ser pública i hem d'aprofitar les eines electròniques per poder-ho fer de manera pública. És a dir, que, per tant, la idea és publicar en llocs públics tota aquesta informació. Es fa, a més, a través d'un sistema integral que es fonamenta en el portal de la transparència. Amb això el que es vol dir és que es crea una superplataforma, que és el portal de la transparència, i que el gestionen a l'àmbit de Catalunya, el gestiona l'Administració de la Generalitat. Quan nosaltres entrem al portal de la transparència, aleshores veiem tots els portals de transparència de tots els ajuntaments, de tot el que és administració local, consells comarcals, diputacions provincials i fins i tot també de que són síndics de greuges, sindicatura de comptes, Parlament, etc. És a dir, nosaltres, si jo, per exemple, vull veure la informació de l'Ajuntament de Mataró, per exemple, doncs tinc dues opcions. O bé me'n vaig directament al portal de transparència de l'Ajuntament de Mataró, o, si no sé ben bé on és, me'n vaig en aquest portal integral, on ho integra tot, i busco ajuntaments, busco Ajuntament de Mataró, clico allà i ja em redirecciona directament al portal de transparència de l'Ajuntament de Mataró, en aquest cas. És a dir, i aquesta és la idea del que et diuen, un portal de transparència que és integral. A més, dins del portal de transparència, també allà es troba ubicat el registre de grups d'interès i també s'inclouen tot el que són canals de participació o procediments participatius que veurem una mica més endavant a veure en què consisteixen. Aleshores, pel que fa a les obligacions de transparència, és a dir, nosaltres estem a la transparència, per tant, tenim un portal de transparència, publiquem informació, però quines característiques ha de tenir aquesta informació? El que se'ns diu és que per poder garantir aquesta transparència, aquest dret dels ciutadans que puguem veure tot el que fa l'administració, és necessària que aquesta difusió sigui veraç i sigui objectiva, és a dir,
s'asseguri l'administració que és correcta en tot moment. I a més l'ha de tenir permanentment actualitzada i l'ha d'anar constantment corregint si s'ha de modificar qualsevol cosa. A més, s'ha de recollir amb unes eines que sigui fàcilment accessible i comprensible, que l'ha d'ordenar en diferents temes, perquè nosaltres puguem buscar en el buscador i sigui intuïtiu i sigui fàcil de localitzar i aleshores, i per tant, fàcilment comprensible. La idea és, a més, que aquest portal s'interconnecti amb la resta de registres i de portals públics que puguin haver-hi per poder recollir tota la informació pública que pugui estar ja amb eines electròniques. Per això ens parla de la interoperabilitat. La interoperabilitat és la interconnexió entre els diferents registres públics i els diferents portals o canals públics. I després ens parla de la reutilització, és a dir, no n'hi ha prou en què es publiqui aquesta informació, sinó que aquesta informació nosaltres l'hem de poder descarregar i després hem de poder treballar amb ella, és a dir, ha de ser reutilitzable. Aleshores, no obstant això, hi ha una sèrie de límits a la transparència. La veritat és que els límits que es fixen a la transparència són exactament els mateixos límits que té el dret d'accés a la informació pública i que veurem una mica més endavant. La llei de transparència ens diu que no podem publicar coses com a administració si poden suposar un perjudici per a la seguretat pública o bé perquè s'estan investigant delictes o bé, no cal que sigui delicte, infraccions administratives o infraccions disciplinàries o bé si aquell tema de confidencialitat o bé si pot posar en perill la igualtat de les parts en els processos judicials, si posa en perill o pot comportar un perjudici pels drets dels menors, per la intimitat, per altres drets privats, secrets professionals i drets de propietat intel·lectual i industrial o dades de caràcter personal. Aquests límits després els comentarem una mica més perquè ja dic, per sort, són exactament els mateixos límits que hi ha quan volem exercir el dret d'accés a la informació pública. Per tant, ja en parlarem una miqueta més. I en definitiva estem dient que l'administració ha de publicar-ho tot, però exactament quina és la informació que ha de fer pública? Doncs és tot aquest llistat que també ens fixa la mateixa llei de transparència. És a dir, l'administració ha de publicar tot el que fa referència a la seva organització interna, a la seva estructura administrativa, etc. Tot el que fa referència a la gestió econòmica, tot el que és pressupostari, tot el que és des dels pressupostos, fins a la comptabilitat pública, el patrimoni, l'inventari de béns que té l'administració, etc. Qualsevol decisió o qualsevol actuació que dugui a terme que es consideri que pot tenir una rellevància jurídica especial o que tingui una certa rellevància jurídica. En matèria de funció pública també tot el que fa referència a la plantilla de personal, relació de llocs de treball, el règim retributiu, tots els sous que són públics també. Després tot el que és procediments administratius en general i ja dic amb aquesta peculiaritat de que no cal que els procediments administratius estiguin tancats. Encara que estiguin oberts, s'han de publicar sempre salvaguardant els drets i la intimitat dels interessats en el procediment. Tot el que són contractes, tot el que són convenis, tot el que són subvencions, ajuts públiques, etc. Després, plans, programes, tot el que és el tema de les polítiques que duen a terme les diferents administracions, estadístiques, informació geogràfica i al final t'acaba dient la llei qualsevol matèria que pugui ser d'interès públic. Per tant, en definitiva, tot el que passi per les seves mans, bé sigui perquè ho ha elaborat la pròpia administració o bé sigui perquè ha arribat a les seves mans en l'exercici de les seves funcions, és objecte de publicació o de publicitat activa, com diu la llei de transparència. Aleshores, com dèiem abans, una de les característiques d'aquesta informació pública, d'aquesta informació que es publica en el portal de la transparència, és que ha de ser reutilitzable. Ja hem comentat abans que la idea de que sigui un format reutilitzable significa que tu puguis descarregar-t'ho i puguis treballar-hi com si fos un Word normal i corrent. És a dir, un PDF no és un format reutilitzable, per exemple, perquè el PDF sí, el puc visualitzar, me'l puc descarregar, però després no el puc matxacar, no puc treballar sobre ell. Això no seria un format reutilitzable. Si ho seria, el Word, per exemple, no? Llavors, la llei ens diu que la reutilització de la informació pública, el fet que jo pugui utilitzar allò que extrec del portal de la transparència, doncs ha de ser lliure i com a norma general no ha d'estar subjecte a cap restricció.
en el sentit que jo puc fer més o menys el que vulgui amb aquella informació. La puc desnaturalitzar, la puc treballar, fer el que vulgui. Però sí que ens diu que pot estar subjecte a la llicència Creative Commons. Aquesta llicència doncs, et subjecta la reutilització, és a dir, et diu, vale, sí, ho pots fer servir, però amb unes determinades pautes. O sigui, t'imposa alguna restricció. Alguna restricció com, per exemple, el fet que hagis de citar la font o hagis de citar l'autor o coses d'aquestes, no? Que és el més freqüent. Jo habitualment utilitzo molt aquestes fonts per poder elaborar els temes. Doncs, per exemple, me'n vaig a l'Escola d'Administració Pública, me'n vaig a la Diputació de Barcelona com faig temes locals i aleshores d'allà puc extreure molta informació oficial que sé que és correcta, actualitzada. Ara, això sí, en ocasions doncs, em demanen que citi la font o que citi l'autor, però és reutilitzable, és a dir, efectivament ho puc utilitzar. Per tant, sempre que es penja, que es publica una informació pública en el portal de transparència, necessitem i sempre s'ha d'indicar quines són les condicions de la reutilització. Per això que diem, perquè com que pot estar subjecte a alguna llicència Creative Commons, que n'hi ha de diferents tipus, doncs aleshores, quan es publica una informació, ens ha de dir com la podem utilitzar, no? Quines són les condicions, o més ben dit, quines són les limitacions, o sigui, fins a on podem arribar i què podem fer i què no. Val? Amb tot això hauríem vist aquest primer bloc, que seria el de la transparència, o sigui, la part de la llei, perquè la llei és molt intuitiva, la llei 19/2014 és una llei amable, per entendre'ns. Hi ha lleis horripilants, com pot ser la llei de contractes del sector públic, per exemple, o hi ha lleis més amables com és aquesta. I la veritat és que aquesta llei es pot llegir bé, de manera amable, perquè, ja dic, et recull primer unes definicions i et va parlant per temàtiques. Cada títol és una temàtica diferent i desenvolupa aquella temàtica i passa a una altra. I aleshores nosaltres ara hem vist aquesta primera part, que seria la part de la transparència, i ara ja entraríem al que és la part del bon govern, no? Que seria aquest bloc 2. Aquí també la llei de transparència ens dona la definició del que podem entendre per bon govern, que és el que tenim en el marge dret. El bon govern és tot aquell conjunt de principis, obligacions i regles sobre, d'una banda, el propi funcionament de l'administració pública i la qualitat dels serveis públics que nosaltres rebem. Una de les activitats principals de l'administració pública és precisament detectar les necessitats que puguin haver en la societat, que gestiona, i a partir d'aquestes necessitats cobrir-les, prestant directament un servei públic. Aleshores, per tant, aquesta llei de transparència incideix bastant en què es dugui a terme la qualitat dels serveis públics. I aleshores, per tant, aquí, dins del bon govern, s'inclou tot aquell conjunt de codis ètics i codis de conducta que fan que l'administració sigui una administració de qualitat. Aquesta és la idea. Anem a oferir una administració que actuï amb uns valors ètics i de comportament molt correctes i que, per tant, els serveis públics que desenvolupin siguin serveis públics de qualitat. Aleshores, clar, quan parlem del bon govern des d'un punt de vista genèric, en realitat estem parlant a tot aquest conjunt de principis ètics i de conducta. Aquests principis ètics i de conducta els ha de tenir, d'una banda, la pròpia administració, com a empresa, com a organització que és. Aleshores, aquests principis o valors que ha de tenir l'administració no estan pròpiament regulats a cap llei, sinó que és més una qüestió doctrinal. Parlen de principis de simplificació administrativa, de no dilatar el procediment, de la utilització de les eines electròniques, de ser eficaç, de ser eficient, etc. Això són principis que en realitat és com un recull, com un matxembrat, diríem, de principis que anem trobant a les diferents lleis i que tenen a veure amb l'administració com a organització que és. I llavors aquests serien uns principis i que la llei de transparència no els tracta perquè diu, hi ha les diferents lleis, aquests principis ja estan establerts, la doctrina ja els ajunta i ja és un tema que ja està regulat. En segon lloc, aquests principis ètics i de conducta també afecten a tot el personal al servei de l'administració pública, funcionaris, interins, laborals, eventuals, tot el que és personal al servei de l'administració pública. Però aquests principis ètics i de conducta del personal al servei de l'administració pública tampoc estan regulats aquí en la llei 19/2014,
Per què? Perquè ja està regulat en el TREBEP, en l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, i les diferents lleis que regulen autonòmiques o locals que regulen el que és el seu personal ja recullen un codi ètic, ja recullen un conjunt d'obligacions que corresponen al seu personal. I en el cas de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, com que és la normativa bàsica, ja fa un recull d'un codi ètic i un codi de conducta, amb un recull de principis ètics i principis de conducta, que és tot allò de tractar amb respecte i deferència tant als companys com als interessats, que és el fet que han de treballar tenint cura de tot el seu entorn públic, han d'actuar d'acord amb la Constitució i la resta de l'ordenament jurídic, etc. Tot això són principis ètics i de conducta relatius al personal al servei de l'administració pública que ja ho tenim regulat també per una altra banda, que és amb tota la normativa en matèria de funció pública. Per tant, amb això, la llei 19/2014 tampoc s'hi fica. Però el que ens faltava aquí és que hi hagués una regulació de codi ètic i de conducta del que és el personal polític, per entendre'ns, no? Els polítics què? I aleshores, què és el que anomena els alts càrrecs, no? Quan aquí ens parla d'alts càrrecs, en la llei 19/2014, vol fer referència a tot el que és personal polític. És a dir, des de l'àmbit de la Generalitat, des del president de la Generalitat, els seus consellers, secretaris generals, directors generals, i fins aquí. Perquè a partir del subdirector general, inclòs en avall, ja són funcionaris. Per tant, fa referència a tot el que és personal polític, en l'àmbit dels ajuntaments, que sigui alcaldes, regidors, etc. És a dir, tot el que és personal polític. Aquí sí que no hi havia una regulació. Aleshores, aquí és on s'ha centrat la llei 19/2014. I ens diu que, efectivament, els alts càrrecs, al igual que la resta del personal al servei de l'administració pública, també ha d'actuar d'acord amb uns principis ètics i uns principis de conducta. Bàsicament, els principis ètics i de conducta que regula la llei 19/2014 són els mateixos que afecten a la resta de personal al servei de l'administració, com no podia ser d'altra manera, que s'hi han d'actuar amb respecte i deferència, amb vocació, amb dedicació, mirant de millorar constantment i formant-se, etc. I complint els horaris, en fi, tot el que ens afecta qualsevol personal al servei de l'administració pública. Però, a més, destaquen dues, per entendre'ns, obligacions extres que tenen els alts càrrecs, com a personal polític que és i per al tipus de càrrec que ostenten. Una és que tenen l'obligació de declarar les activitats i els béns patrimonials en un registre, que és el registre de declaracions d'activitats, que a més és un registre públic, que tu pots mirar, com a ciutadà, pots mirar per veure què tenen i a veure què fan. Per exemple, actualment es va mantenint actualitzat i aleshores ara actualment, si tu mires aquest registre de declaracions d'activitats, vas veient, busques a la persona en concret, actualment comença amb el Pere Aragonès, per exemple, en el cas del govern de la Generalitat, continua amb la Meritxell Budó i va continuant, i llavors et posen totes les activitats o tots els càrrecs que també ostenta, que ja et diu que són càrrecs que ostenta pel fet de ser vicepresident, president en funcions, portaveu, etc. I llavors està tot el llistat de tot el que és president, per exemple, me recordo la Meritxell Budó, per exemple, que posava que és presidenta també del CEPITI, del Centre de Tecnologies, que si és presidenta no sé quantes entitats autònomes, que si d'aquí i si d'allà, És a dir, hi ha d'haver-hi tota la relació per veure, perquè nosaltres com a ciutadans puguem veure que es compleix el règim que tenen d'incompatibilitats, que l'estan complint i que no estan fent activitats incompatibles. I després, a banda, també s'ha d'indicar tots els béns patrimonials que tenen, quantes cases tenen, quants terrenys tenen, etc. Òbviament, la llei de transparència, la llei 19/2014, ja ens diu que això s'ha d'identificar de manera que el que no pots posar, o sigui, tu has d'indicar té una casa, té 3 cases, per exemple, i 4 pisos i 2 terrenys. El que no pots dir és una casa al carrer, no sé quantos, a Barcelona, al carrer Balmes, 324 a Barcelona, per exemple, Això no, perquè per respectar la seva intimitat, és a dir, això també t'ho marca la llei. Diu, respectant que no es pugui identificar per salvar la seva intimitat, però sí que s'ha de saber a veure què. Més que res per poder comparar des que van començar i al cap del temps, si més o menys
tenen el mateix patrimoni o si aquí hi ha hagut un increment al·lucinant o a veure què ha passat, no? I després, a més, l'altra obligació extra que tenen és que, diu la llei, s'han de donar a conèixer els criteris d'acord amb els quals han estat designats. És a dir, això traduït, cada vegada que es nomena a un càrrec polític, a un alt càrrec, en el sentit de la llei, doncs s'ha d'enviar una nota de premsa amb el currículum d'aquesta persona, no? Una mica explicant que és una mica això, tenir en compte a veure quin és el seu currículum que justifiqui que pugui ser nomenat aquesta persona per aquest càrrec públic o polític que ostentarà. Això seria pel que fa al bon govern. Però ja dic, el bon govern engloba molt més, engloba principis no només dels alts càrrecs, sinó també de la resta de personal al servei de l'administració pública i de la pròpia administració pública com a entitat, organització, com a empresa, gran empresa pública que és. El que passa és que el que fa referència al personal i el que fa referència a l'administració ja està regulat per altres llocs. Aleshores, aquí la llei 19/2014 s'ha encarregat de regular el que faltava, que eren aquests principis ètics i de conducta referits en concret als alts càrrecs. Llavors, també la llei ens parla de la bona administració i dels serveis públics, de qualitat. Llavors, aquí el que ens diu és que quan parlem del bon govern, com dèiem, significa que el ciutadà té dret a una administració i uns serveis públics de qualitat. I llavors et diu que, per tant, les administracions han de garantir que tot el que els serveis que presten es presten amb unes condicions mínimes raonables de qualitat. La veritat és que s'han intentat molts sistemes per avaluar la qualitat dels serveis públics. S'ha intentat adaptar en l'àmbit de l'administració pública sistemes de qualitat que afecten, que s'utilitzen a les empreses privades. S'ha parlat de les normes ISO, s'ha parlat del model EFQM, s'ha parlat de diferents models. Al final resulta molt complex, pel que sembla, poder adaptar tots aquests sistemes d'avaluació de qualitat del que fa l'administració utilitzant aquests criteris de l'àmbit privat. Per què? Perquè en l'àmbit privat una empresa privada ho té molt fàcil per veure si va bé o no, perquè té uns clients i ha d'oferir uns productes i ha de tenir uns guanys o beneficis. En el cas de l'administració pública, aquests inputs que té l'empresa privada, l'administració pública no els té, perquè no té clients pròpiament dits, sinó que té usuaris, no fabrica productes, sinó que ofereix serveis públics i no ha d'obtenir beneficis, sinó que la seva finalitat última és satisfer la necessitat d'interès públic. Aleshores, ha resultat molt complicat intentar adaptar aquests sistemes per avaluar quina qualitat tenen els serveis públics que ens presta l'administració, mirant d'utilitzar sistemes aquests com les normes ISO. Tot això se'n va parlar molt, però cada cop va perdent fuelle, diríem, perquè costa, sembla, a la pràctica, trobar a veure com es pot fer. I el que ha anat guanyant impuls és aquest concepte de les cartes de serveis. Respecte a les cartes de serveis, s'ha de tenir en compte que s'han modificat, és a dir, la llei 19/2014 s'ha vist modificada precisament pel que fa a les cartes de serveis per la llei d'acompanyament als pressupostos del 2020 aprovats per la Generalitat. No sé si recordareu que en ple confinament, a l'abril, es van aprovar la llei de pressupostos de la Generalitat del 2020 i amb la llei de pressupostos es va aprovar la llei d'acompanyament, una llei de mesures fiscals, financeres, etc., per poder fer efectius aquells pressupostos de la Generalitat. Dins d'aquesta llei d'acompanyament de pressupostos dels pressupostos del 2020 es va introduir una modificació precisament d'aquí, de l'article 59, que és el de la llei de transparència, em refereixo, que és la que precisament ens parla de les cartes de serveis. Ha modificat una miqueta aquest contingut mínim, per això se l'he volgut posar aquí, una mica, ha afegit alguna cosa, però sobretot, jo potser el que destacaria més és que ens parla de que les cartes de serveis actualment ja no tenen naturalesa reglamentària. La llei de transparència originàriament ens deia
que les cartes de serveis s'aprovaven o per decret del govern o per ordre del conseller. Els decrets i les ordres són reglaments. Per tant, abans dèiem que sempre hem dit que les cartes de serveis tenen naturalesa reglamentària. La llei d'acompanyament ha modificat aquest punt i aleshores ens diu que les cartes de serveis s'aproven per resolució. Per resolució, diu, dels titulars del departament. Per tant, per resolució, cada conseller aprova la seva carta de servei del seu departament. Per tant, la carta de servei ja no té naturalesa reglamentària, sinó que és un acte administratiu normal i corrent, ja que és una resolució. Això és el que més destacaria i a tenir en compte, perquè és la primera modificació que tenim d'aquesta llei 19/2014 de transparència. Per la resta, el que sí que ens diu és que aquestes cartes de servei no s'han de confondre amb els catàlegs de serveis, que són dues coses diferents. Quan un departament et publica, tu fiques a la pàgina web d'un departament i et diu catàleg de serveis. Si tu cliques al catàleg de serveis, el que veus és un llistat dels serveis que pots trobar, que et pot oferir aquell departament. Ni més ni menys. No ens diu res més. Les cartes de serveis, sempre s'ha dit, és molt més que això. A les cartes de serveis no només hi ha una relació dels serveis que es presten, que això seria el catàleg de serveis, sinó que a més hi ha un autèntic compromís per part d'aquell departament de com es farà, amb quina qualitat es farà aquest servei públic i fins i tot t'ha d'indicar uns criteris, unes pautes perquè tu com a ciutadà puguis valorar si realment aquell servei públic s'està fent tal com estava previst que es fes. I fins i tot et diu com pots, quins camins tens per queixar-te en cas que al final aquest servei no es presti tal com s'havia de prestar. Per això és important tenir en compte el contingut mínim de les cartes de serveis perquè quan tu veus el contingut que n'adones realment és molt més que un catàleg de serveis, sinó que és una autèntica declaració d'intencions i a més amb efectes jurídics, perquè si no l'administració no compleix amb aquests estàndards mínims de qualitat, tu com a ciutadà pots presentar queixes, pots fer suggeriments, és a dir, pots discutir-ho d'alguna manera, per mirar que l'administració rectifiqui. El contingut mínim de les cartes de serveis són, primer has de dir quina és l'organització del servei, has d'identificar el responsable que gestiona aquest servei públic, aleshores tens la relació dels serveis que presta aquella unitat, que això seria ben bé el que seria el catàleg de serveis, t'ha d'indicar quins són els estàndards mínims de qualitat del servei, quines són les condicions d'accés, les mesures que es poden adoptar en cas que s'incompleixin aquests estàndards mínims, és a dir, si s'incompleix i jo et dic, escolta, això s'està incomplint, quines mesures adoptaràs per solucionar-ho, per reparar o corregir aquests incompliments. Després també ens parla dels drets i deures, ens ha d'indicar quins són els nostres drets i quines són les nostres obligacions com a usuaris d'aquests serveis públics, el règim econòmic aplicable, si s'ha de cobrar una taxa, un preu públic, el que sigui, i aleshores la manera o els canals que tenim com a usuaris del servei públic en cas de voler presentar alguna queixa o algun suggeriment, i finalment les guies que tenim per obtenir informació i orientació sobre aquests serveis públics. Llavors, dins encara d'aquest apartat del bon govern i el dret a la bona administració, també se'ns diu que, a més, hi ha d'haver-hi una millora contínua per part de l'administració de la qualitat normativa. És a dir, el que ens diu és que les normes, entenem per normes qualsevol regulació escrita, les normes s'han de fer de manera, o sigui, quan sigui realment necessari, s'ha de fer amb un llenguatge que s'entengui, que sigui fàcilment comprensible pel destinatari, que som nosaltres, els ciutadans, i que, a més, s'ha de procurar fer normes realment quan sigui estrictament necessari. És a dir, això de tenir aquest boom de vinga, aprovar reglaments i vinga, tot això s'ha de mirar d'evitar en la mesura del possible perquè no fa més que confondre i crear inseguretat al ciutadà, el que anomenem la inseguretat jurídica. Aleshores, en aquest sentit, ens diu que la iniciativa només s'ha de tirar endavant, només s'ha de promoure, la iniciativa normativa, o sigui, la idea de fer una norma, només s'ha de tirar endavant si realment hi ha una causa d'interès públic, d'interès general, que així ho justifiqui. I que l'administració ho ha de fer de manera que
l'aprovació d'una nova norma, d'una nova regulació, impliqui una simplificació. És a dir, si ho fem és per millorar el que tenim i per simplificar-ho, no per complicar-ho encara més. És a dir, si fem una nova norma, que sigui per mirar de simplificar els tràmits que demanem per demanar una llicència, etc. No per posar encara més pals a les rodes o posar encara més requisits per nosaltres poder exercir els nostres drets. Amb això hem vist el segon bloc, que és el bloc del bon govern, i aleshores passaríem al tercer bloc, que és el del govern obert. Anem bé? Em aneu seguint? No us sento. Sí, jo vaig bé. Vale. Sí, perfecte, gràcies. Vale, merci. Perfecte. Estupendo. Vale, ja en tinc prou. Merci. Bé, Gemma, bé. Vale, gràcies. Doncs aleshores passem al tercer bloc, si us sembla, que és el bloc del govern obert. El bloc del govern obert. Aleshores, aquí, en el govern obert, també, al marge dret, teniu la definició que dona la mateixa llei, a l'article 2, que ens diu que el govern obert és tot aquell conjunt de mesures que el que vol intentar és aconseguir un diàleg i una relació bidireccional entre administració i ciutadà. Aquesta idea del govern obert sorgeix arran de la percepció que té l'administració de que el ciutadà veu l'administració com una cosa molt llunyana, que viu en un altre món, diríem, l'administració, i que el ciutadà està allà per complir les obligacions que li imposa l'administració. La veu com una figura molt llunyana. I aleshores el que s'intenta és establir tot un conjunt d'eines, de mesures per facilitar que el ciutadà, si vol, pugui participar en la presa de decisions públiques, a l'hora de definir, d'aplicar, com diu la llei, polítiques públiques, etc. Llavors, en aquest sentit, estableix tot un conjunt d'instruments de participació o de col·laboració ciutadana. Aquesta seria la idea global del govern obert. Aleshores, què pretén aconseguir, per tant, aquest govern obert? Doncs ja ens ho diu la llei. Els reptes en matèria de govern obert són garantir una aplicació rigorosa d'aquesta llei de transparència, perquè ja us deia, és un tema que s'imposa i que es procura en la mesura del possible que realment es prioritzi en qualsevol actuació pública. S'intenta implementar un sistema de govern obert que integri la transparència, les dades obertes i la participació ciutadana. S'intenta lluitar contra la corrupció, contra més transparents som i contra més facilitats li posem al ciutadà perquè hi participi, doncs més difícil ho tenen per dur a terme activitats corruptes. I després també en l'àmbit sobretot de la contractació s'incideix en el sentit que a través d'aquestes eines es aconsegueixi fer, a part de contractar legalment, que només faltaria legalment, però també que des d'un punt de vista ètic, des d'un punt de vista social, sigui eficient i socialment responsable i econòmicament eficient. Llavors, s'incideix molt en el tema de la contractació, perquè, clar, la contractació pública es mouen molts diners i realment a nivell global, en els pressupostos, a nivell de macroeconomia, diríem, la contractació pública té un pes important. Aleshores, si nosaltres intentem fer un creixement econòmic sostenible, un creixement econòmic que permeti la incorporació des del punt de vista social o laboral, diríem, de tots els col·lectius, etc., doncs, si volem aconseguir tot això, necessitem començar, per dedicar amb l'exemple, i començar amb la pròpia administració, que quan fa contractes administratius hi ha contractes que són de molts i molts diners, doncs poden moure, poden inclinar la balança per aconseguir o no aquests objectius. Per tant, sempre quan es regulen qüestions com ara pot ser aquesta del govern obert, doncs sempre trobes l'incís en matèria de contractació. Aleshores, què tenim per poder facilitar la participació ciutadana? Quines són les eines que tenim a l'abast dels ciutadans? Doncs tenim, utilitzant les eines electròniques que hi ha avui en dia, tenim la pàgina transparènciacatalunya.cat, això és el portal de la transparència, que és el que us comentava a l'inici, una gran plataforma integral, en la qual hi trobem no només el portal de la transparència de la Generalitat de Catalunya, que és qui gestiona aquesta pàgina,
sinó també de totes les institucions, com el Parlament, com el Síndic de Greuges, la Sindicatura de Comptes, etc., les universitats, fins i tot també hi són, sindicats, etc., i després tot el que és l'administració local, ajuntaments, diputacions, consells comarcals, etc. De tal manera que tu, entrant en aquesta pàgina, pots accedir als portals de transparència de totes les institucions i administracions catalanes que hi ha en l'àmbit de Catalunya. Després, una altra pàgina que hi ha és el portal de dadesobertes.gencat.cat, que aquí es volca també tota la informació per part que va generant o que va recaptant la Generalitat o que va recollir la Generalitat en l'exercici de les seves funcions. I després tenim un altre portal que és el participa.gencat.cat, que aquest és un portal que quan tu entres en caselles, veus caselles, que et van indicant els processos participatius que estan vius en aquell moment i aleshores perquè tu, si vols, puguis entrar-hi i dir la teva i participar. De fet, en la pàgina aquesta del participa.gencat.cat trobes diferents caselles, que són les que et surten, les que veieu aquí sota. És a dir, en el participa.gencat.cat, quan entres, tens una pestanya que et diu processos participatius. Llavors, si cliques, et surt els quadres amb tots els processos participatius que estan vius en aquell moment. I aleshores, tu pots entrar-hi i aleshores participar amb el que et deixen. Els processos participatius són de temes en general, és a dir, és perquè puguis dir la teva en temes que estan allà sobre la taula. Però diríem, en el sentit de veure si per plantejar-se si s'ha d'implementar alguna política pública sobre aquell tema. Després, a la següent pestanya tenim els espais estables i consells. Aquí ja són polítiques públiques que estan en marxa, que estan implementades, i aleshores, mentre estan funcionant o estan implementades aquestes polítiques públiques, et dona la possibilitat també que hi entris i puguis anar dient la teva. Doncs això continua igual, continua millor, continua pitjor. Jo he estat mirant i bàsicament hi ha espais estables, per exemple, en matèria d'immigració, per exemple, en matèria de foment de la cultura catalana, com volem el futur de la nostra economia, també hi havia. És a dir, són polítiques que ja estan en marxa i aleshores, d'alguna manera, tu aquí, per això es diu que és un espai estable. Tu aquí entres i dius, escolta, jo no sé què esteu fent, però això va de mal en peor, per exemple, o pots posar de manifest situacions que coneixes que es produeixen i que van en contra d'aquesta política pública que s'està implementant. I després hi ha un altre punt, que és la tercera pestanya que trobeu en aquesta pàgina, el participa.gencat.cat, que és la participació pròpiament en el que és l'elaboració normativa. A l'elaboració normativa també la llei 19/2014 dona la possibilitat que nosaltres puguem participar també a l'hora d'aprovar una norma. Però de tota manera s'ha de dir que només ens deixen participar en dos moments. El primer moment seria just abans que es redacti el projecte de la norma. És a dir, abans de decidir, abans de tirar-ho endavant i començar ja a treballar i a fer el projecte de la norma, és el nostre primer moment per poder-hi participar. Podem dir la nostra, si creiem que sí, que s'ha de regular, si creiem que no cal, que s'hauria de fer així o que s'hauria de fer d'aquesta altra manera. I aleshores, a partir d'aquí, i tenint en compte les aportacions dels ciutadans, es fa el projecte de la norma i un cop elaborat el projecte de la norma i abans de portar-lo a la seva tramitació formal, sigui per llei, sigui si és reglament per part del govern, quan tenim el projecte de la norma, ve el segon moment en el qual nosaltres podem participar i aleshores fer les al·legacions o les aportacions que considerem en relació a aquell projecte de la norma. I ja està. Llavors, a partir d'aquí es poden recollir o no les nostres aportacions i aleshores ja es treballa, és a dir, ja es fa el procediment per l'aprovació d'aquella norma i aquí ja no hi participem. Amb tot aquest tema de la participació del ciutadà agafa especial relleu o especial interès als grups d'interès, valgui la redundància. També l'article 2 de la llei 19/2014 de transparència ens dona la definició del que podem entendre per grups d'interès. Els grups d'interès, com podeu veure, són persones físiques o jurídiques. Poden ser persones físiques o poden ser entitats, empreses. Si mireu el registre de grups d'interès,
agafa qualsevol forma jurídica, o sigui, és des del Futbol Club Barcelona, per dir alguna cosa, fins bancs i caixes a través de les seves fundacions, sindicats, no cal dir-ho, tot tipus AMPAs, per exemple, per dir una cosa encara més de l'àmbit més privat. És a dir, qualsevol format serveix, associacions de veïns, etc. Tenim, per exemple, hi ha un grup d'interès d'interins, per exemple, també, format per persones físiques, que són els diferents interins que s'han volgut apuntar en aquest grup d'interès. Aleshores, aquestes persones, siguin físiques o jurídiques privades, el que fan és participar en les polítiques públiques, participar allà on et deixen participar, dins del que és la presa de decisions públiques, amb la finalitat d'influir en les decisions que s'adopten. Els grups d'interès tradicionalment també s'han dit lobbies, i llavors és molt comú dir lobby, grup d'interès. No obstant això, des de la perspectiva de la Generalitat, la Generalitat considera que és millor dir grup d'interès i no dir lobby, perquè entén que lobby sorgeix més té més una finalitat més, diríem, de canviar les coses. I des de la Generalitat es vol donar el concepte de participar en la decisió de les coses, no canviar coses fetes, sinó participar en la implementació d'aquestes coses. I llavors ens diuen, bueno, lobby, però té com una connotació negativa, diem-li grup d'interès i deixem ja, si us fixeu, ara ja no... Abans es deia molt, el lobby, ara ja no es diu tant. I aleshores és perquè considera la Generalitat que té aquest component com negatiu, que no és el que perseguim amb el grup d'interès. No és que el grup d'interès vingui per canviar les coses, sinó que se li ha de donar la possibilitat de ja participar d'entrada en la presa de les decisions que es van adoptant. Aleshores, aquest seria el concepte del grup d'interès. Aleshores, per poder ser grup d'interès, el que sí que pots adoptar la forma jurídica que vulguis, però el que sí que se't demana és que t'inscriguis en el registre de grups d'interès. És obligatori. Si tu vols que et tinguin en compte i puguis participar en la presa de decisions públiques, és obligatori que estiguis inscrit en el registre de grups d'interès. Aleshores, un cop entres en aquest registre de grups d'interès, et compromets, diríem, a acatar un codi de conducta que està previst. Aleshores, per tant, a comportar-te d'una determinada manera, no buscar influenciar-te, és a dir, tenir un tracte d'igualtat amb tota la resta de grups d'interès, etc. Aleshores, si no estàs inscrit en el grup d'interès, no entres a l'agenda oficial dels càrrecs, que són els que prenen les decisions polítiques o les polítiques públiques. En el moment en què sí que estàs degudament inscrit en el registre del grup d'interès, aleshores formes part de l'agenda, diríem, dels alts càrrecs i, per tant, sempre que s'hagi de fer una reunió, que s'hagi de fer qualsevol activitat, seràs convidat o seràs informat per si vols anar-hi, doncs que hi puguis participar i puguis dir també la teva. No obstant això, s'ha de dir que la llei resulta una mica confosa, perquè primer et diu que només poden participar en aquestes polítiques públiques o en la implementació de les polítiques públiques els grups d'interès que estiguin inscrits en el registre, però després et diu que també s'accepta, també es crida o també es té en compte els grups d'interès que estan en procés d'inscripció, és a dir, que encara no s'han inscrit, però que ja han fet ells la gestió, però que encara no s'ha formalitzat aquesta inscripció. I després també et diu, finalment, que també se t'ha de tenir en compte com a grup d'interès si, tot i que encara no has ni presentat la sol·licitud d'inscripció, firmes una declaració responsable comprometent-te a inscriure't en el registre del grup d'interès. Aleshores, al final, és aquelles coses que al final dius, bueno, en què quedem? Perquè la llei també et diu, cal que estiguis inscrit, que ho podeu veure el que diuen al punt 2, no? Diu cal que estiguis inscrit en el registre del grup d'interès perquè formis part de l'agenda i s'adscrigui. Però després diu, bueno, o que estiguis en procés d'inscripció, i després diu, o si firmes una declaració responsable i dius que properament t'inscriuràs, també t'avisem, no? És a dir, que s'han de tenir en compte els tres factors. I és així en la realitat, perquè si mires qualsevol agenda oficial, tu poses agendes oficials i et surten totes i veus
les reunions, fan reunions, jornades, inauguracions, etc. I aleshores vas veient entitats i et diuen en procés d'inscripció, inscrites o declaració responsable. O sigui que realment veus que hi ha els 3 criteris aquests. Llavors, actualment hi ha un únic registre de grups d'interès. Inicialment es van fer, és a dir, no hi havia el registre de grups d'interès i aleshores cada entitat que volia ser grup d'interès havia d'anar-se a inscriure en el registre. Si era una associació, en el registre d'associacions. Si era una fundació, s'anava a inscriure en el registre de fundacions. Si era una societat, anava al registre mercantil. Llavors, al final, era un lío, perquè si volies tenir un control dels grups d'interès, havies d'anar buscant per tots els registres per veure qui era grup d'interès i qui no. La qual cosa, finalment, es va modificar i es va crear un únic registre de grup d'interès. Aleshores, aquí s'inscriuen tots els grups d'interès i ens és igual la forma jurídica o la modalitat que utilitzin per fer-ho. Aleshores, a més, un cop estàs inscrit, qualsevol activitat que fas davant d'un servidor públic, davant de l'administració, amb la voluntat d'influir, s'ha d'inscriure. És a dir, si participes d'una reunió per decidir, si per exemple ets sindicat, ets un sindicat, i aleshores te'n vas a una reunió, un grup de treball o una mesa de negociació per discutir sobre les condicions de treball o sobre les retribucions dels funcionaris, això és una cosa que, evidentment, s'ha d'inscriure també en el registre de grup d'interès. Però només les activitats que tu fas com a grup d'interès, és a dir, amb la intenció de participar activament en les polítiques públiques. Però, clar, si tu, per exemple, ets un sindicat, doncs faràs actuacions en aquest sentit, com és, per exemple, participar en les reunions amb la Direcció General de Funció Pública, però també fas moltes altres coses. Per exemple, potser assessores a un afiliat, l'assessores perquè vol interposar un recurs contra l'administració perquè no li ha reconegut un trienni, per exemple. Aleshores, això no ho ha d'inscriure en el registre de grup d'interès. Només inscrivim no totes les teves activitats, sinó les activitats que dus a terme com a grup d'interès. I llavors, com us deia abans, queden sotmesos a aquest codi de conducta. Com es controla aquest codi de conducta? Aquest codi de conducta el controlen bàsicament els propis alts càrrecs, és a dir, el personal al servei de l'administració, els directors generals, secretaris generals, etc., que fan les reunions i que fan les actuacions amb els grups d'interès. Aquests són els que poden detectar si hi ha algun tipus d'infracció en el codi de conducta. Si és així, existeix un protocol que s'ha fet per veure com ha d'actuar el servidor públic, diríem, amb els grups d'interès, i en un dels apartats d'aquest protocol se li diu que si detecta que un grup d'interès infringeix aquest codi de conducta, ho ha de notificar immediatament al registre de grup d'interès. El registre de grup d'interès pot adoptar dues mesures, o bé suspendre temporalment la seva inscripció en el sentit que durant un temps no pot actuar com a grup d'interès, o si la infracció és molt greu o hi ha una reiteració, etc., aleshores el pot apartar, el pot treure d'aquest registre de grup d'interès de tal manera que desapareix com a tal. Amb això hem vist aquest tercer bloc i ara entrem en un quart bloc, que és el dret d'accés a la informació pública. Aquest és un bloc important, sobretot a efectes d'oposicions, perquè potser és el que dona més joc, perquè en definitiva això no deixa de ser un procediment administratiu i com a tal dona més joc a ser preguntat. Anem a veure el dret d'accés a la informació pública. Aquí també trobem en l'article 2 de la Llei de Transparència ens fa una definició del que hem d'entendre, primer, del que hem d'entendre per informació pública i també ens defineix el que hem d'entendre com a dret d'accés a la informació pública. Per informació pública, ja ho hem vist abans, és tot allò que forma part de la publicitat activa. Per tant, informació pública hem d'entendre qualsevol informació elaborada per l'administració i també la informació que té l'administració a l'exercici del seu càrrec, que és el que us comentava abans, és a dir, no cal que l'hagi generat l'administració, que l'hagi fet ella aquella informació, sinó que tota la informació que arriba a les seves mans, a l'exercici de les seves funcions, també és objecte de
ser publicat en el portal de transparència o que se sol·liciti el dret d'accés a la informació pública. Llavors, i el dret d'accés a la informació pública és el dret que té qualsevol ciutadà de sol·licitar i obtenir, a no ser que estigui dins d'alguns dels límits que veurem, però d'obtenir aquesta informació pública. Llavors, aquí, quan es va aprovar aquest dret d'accés a la informació pública, es va fer, perdoneu l'expressió, però es va fer a lo grande. Diríem, el dret d'accés a la informació pública es prioritza, es passa per davant de tot i fins i tot quan entra en col·lisió amb les dades de caràcter personal, perquè és clar, si et demana el dret d'accés a la informació pública en relació a un procediment, per exemple, l'atorgament de subvencions, vull saber les subvencions que s'han atorgat en els darrers 5 anys. Jo a mi, per exemple, m'han donat 3 d'aquestes subvencions. I tu qui ets per veure quines són tota la informació que jo vaig proporcionar perquè em donessin la subvenció. Per tant, aquí sempre ens trobarem amb aquest binomi, diríem, de dret d'accés a la informació pública d'una banda i dades de caràcter personal d'una altra. La llei arriba a dir, la llei de transparència arriba a dir que, si es vulnera una dada de caràcter personal, no hem de descartar de tota manera, sempre hem de mirar de prioritzar el dret d'accés a la informació pública. Ens diu que les limitacions i el fet que pugui vulnerar una dada de caràcter personal s'ha d'interpretar d'una manera absolutament restrictiva. És a dir, que per tant, d'alguna manera, es prioritza en la mesura que es pot aquest dret d'accés a la informació pública. Com que ara estem amb aquesta idea, o sigui, ara l'obsessió, diríem, és canviar el xip del ciutadà i que vegi l'administració més propera, que la vegi transparent, que no la vegi corrupta, etc. És a dir, trencar una mica, netejar aquesta imatge que s'ha anat forjant al cap dels anys. Per davant una mica de tot. I ara veurem a continuació amb la regulació que fa la llei 19/2014 d'aquest dret d'accés a la informació pública. El primer de tot és que ens diu que l'exercici d'aquest dret no està condicionat a cap interès personal, no està subjecte a cap motivació i no requereix la invocació de cap norma. Per tant, nosaltres quan sol·licitem el dret d'accés a la informació pública no hem de dir ni per què volem aquestes dades, no hem de justificar per què volem aquesta informació que estem demanant, per tant no ho hem de motivar, no ho hem de raonar, ni hem de fer res, o sigui, simplement hem de dir identificar-me, m'identifico jo perquè sàpiguen a qui li han d'enviar, et dic on vull que m'ho enviïs, et dic en quin format vull que m'ho enviïs i et dic què és el que vull que m'enviïs. Res més. Això és el que és una sol·licitud del dret d'accés a la informació pública. Sí que ens diu la llei que aquest dret es pot exercir a partir dels 16 anys. A partir dels 16 anys. Llavors, de tota manera, sí que ens posa una sèrie de límits, el dret d'accés a la informació pública. Aquí al tanto perquè ens diu que el dret d'accés a la informació pública només es pot denegar o restringir si el fet de publicar-ho podria implicar o comportar un perjudici per la seguretat pública. Com podeu veure, ja ho hem comentat abans i ara tornem a la inversa, són els mateixos límits de la transparència. És a dir, la transparència també té els mateixos límits. És lògic i és coherent perquè bàsicament estem parlant del mateix, o bé l'administració ja m'ho publica d'entrada, o bé si ja no ho sé trobar o no ho ha publicat, jo li sol·licito amb el dret d'accés a la informació pública. Però estem parlant igualment de la informació pública i per tant és lògic que els límits siguin els mateixos. Seguretat pública, deia, o bé la investigació o sanció sigui de delictes o infraccions administratives o infraccions disciplinàries, hi hagi secret o confidencialitat, pugui posar en perill la igualtat de les parts en processos judicials, els drets dels menors d'edat, la intimitat i altres drets privats legítims, el secret professional i el dret tant de propietat intel·lectual com de propietat industrial i les dades de caràcter personal, que aquest mereix un punt de part que es desenvolupa una mica més endavant. Aleshores, el primer que destaquen els autors que una mica han analitzat aquests límits és que habitualment a la pràctica tenim tendència a fer, diríem, a confondre's. Perquè quan veiem que una dada és, per exemple, conté alguna dada de seguretat pública o conté alguna dada de propietat intel·lectual industrial, creiem que hi ha un límit i que per tant s'ha
no té problema en què hagis de donar accés a una informació referent a la seguretat pública, per exemple, o que hagis de donar accés a una informació referent a un delicte que s'està investigant. No, la llei no ens diu això. La llei només ens ho limita si el fet de publicar aquella informació perjudica a la seguretat pública o a la investigació de delictes, etc. Per tant, el que ens diuen els autors que estudien en profunditat aquests articles i aquests límits, diuen al tanto, perquè tenim la tendència de dir, a veure, veig una dada de caràcter personal o veig un tema que fa referència a la seguretat pública, per exemple, algun tema de Mossos d'Esquadra o alguna cosa així, doncs ja haig de denegar l'accés, perquè fa referència a això, però és que no és suficient amb això. Hem d'acreditar, o sigui, nosaltres quan deneguem l'accés, no hem de dir, perquè hi ha temes que afecten la seguretat pública, sinó que hem de dir, és que hi ha temes que afecten la seguretat pública i si li donem publicitat a aquests temes, això implicarà un perjudici per a aquesta seguretat pública. Aquest és el primer matís que se'ns fa, per part ja dic, si analitzem en profunditat aquests límits. Aleshores, d'altra banda, i pel que fa al tema de la seguretat pública, també em va cridar l'atenció i vaig pensar, ostres, també m'agradaria de comentar-ho, que nosaltres tindrem la tendència de fer una interpretació restrictiva. Què entenem per seguretat pública? Doncs tot el que fa referència a les forces i cossos de seguretat. El tema Mossos d'Esquadra, policia, etc. Tot aquest tema. No obstant això, la Comissió de Garantia de l'Accés a la Informació Pública, la GAIP, que és l'entitat o l'organisme que s'ha creat per protegir aquest dret d'accés a la informació pública, en els seus informes ens destaca que no hem d'interpretar tan restrictivament aquesta seguretat pública perquè en realitat, és a dir, el que volem protegir aquí són infraestructures, construccions o equipaments o serveis que per la seva naturalesa poden ser vulnerables a determinats atemptats o agressions. I per posar-vos exemples d'aquesta frase que diu la GAIP, doncs està pensant en centres de salut, allà hi ha dades personalíssimes, laboratoris, per exemple, que estan experimentant, bancs, els bancs mateixos, centrals energètiques, etc. És a dir, quan parlem de seguretat pública no ens quedem només en el que són forces i cossos de seguretat, que també, pensem també en tot aquest tipus d'equipaments que, en cas que es faci pública determinada informació, pot ser un perill. Jo sempre penso, per exemple, en els centres de recerca. Hi ha un centre de recerca que està a prop, o sigui, anant cap a l'Hospital del Mar, que és un centre de recerca que fa les investigacions per trobar vacunes, i treballant per descobrir nous bacteris i nous virus i coses d'aquestes. I aleshores allò és una fortalesa, lògicament, perquè allà hi ha virus que si tu obres la porta d'allò, et desfan al moment. És una cosa, perquè jo vaig estar treballant a recerca i aleshores quan veia aquest centre rebia moltes subvencions, lògicament rebia subvencions per poder-se mantenir. I aleshores, clar, quan dones subvencions et justifiquen, fan la justificació i et van detallant punt per punt en què s'han gastat aquests diners. I se posaven els pèls de punta de veure les coses que feien. I deies, mare meva, tu entres aquí i surts verd o surts, jo no sé, amb quantes coses surts, perquè allà tenen tot tipus de virus i tot tipus de bacteris i de tot allà guardat. Aleshores, clar, això per qualsevol organització terrorista, per exemple, seria poder saber i que ara es publiqués i es pengés al portal de transparència els codis d'accés d'aquest centre de recerca en concret, imagina't el mal que podria fer. Jo crec que aquest és un exemple que visualitza molt que quan parlem de seguretat pública, sí, forces i coses de seguretat, però i tantes altres coses que no convé publicar-les perquè pot posar en perill, pot ser un perjudici per la nostra seguretat com a societat. Aleshores, evidentment, quan hi ha un delicte o una infracció administrativa que està en investigació, no vol dir que no es pugui saber ninguna dada o que no es pugui donar accés a cap dada, però sí que significa que si això pot posar en perill la investigació,
o la instrucció d'aquell procediment sancionador, per exemple, doncs no es dona. El primer seria aquesta investigació o aquesta sanció. Pel que fa al secret o la confidencialitat, també et diuen, però bueno, aquí també la GAIC, la Comissió de Garantia d'Accés a la Informació Pública, diu aquest secret, si tu com a administració pots denegar l'accés perquè dius que no està protegit per secret o per confidencialitat, has de justificar-ho amb una norma amb rang de llei que especifiqui que aquell tema és declarat secret o és declarat confidencial. No val dir denegar l'accés dient no, és que això és secret, saps? I ja està. I ja així ja no ho pots donar. No. O sigui, on està la llei o norma amb rang de llei que diu que això està en secret o és declarat confidencial, no? Des d'altra banda, també ens diu que el dret a l'accés a la informació pública tampoc tindria lloc quan pot posar en perill o pot comportar un perjudici en quant a la igualtat de les parts en els processos judicials. Clar, en un procés judicial és sagrat, diríem, la igualtat de les dues parts. És a dir, si jo et dono tu 10 dies perquè portis una prova a l'altra i haig de donar el mateix termini perquè pugui fer el mateix. És a dir, és com un partit de tenis, sempre dic, el procés judicial és ara tu tens 20 dies per presentar la demanda, doncs tu 20 dies per contestar-la. Ara tu tens 15 dies per proposar la prova, doncs l'altre també 15 dies. És a dir, sempre s'ha de protegir la igualtat de les parts en el procés judicial, perquè s'imparteixi justícia. Aleshores, en aquest sentit, també la GAIC, quan ha hagut d'interpretar aquest límit, ens diu que aquest límit només s'aplicaria quan la informació a la que volem tenir accés és una informació que s'ha creat específicament per a aquell procés, no en relació a informació que ja existeix i que ja estava. O sigui, no aprofitar l'excusa que estic enmig d'un procés judicial i he utilitzat aquesta informació per dir s'ha de protegir la igualtat, perquè hi podia haver accedit també l'altra part. Es posa l'exemple, o m'he apuntat aquí l'exemple al si d'un judici, que el jutge demana, per exemple, un informe pericial, vol un informe pericial. Doncs aquest informe pericial, aquest sí que té sentit, com que s'ha confeccionat específicament per a aquest judici, no pot ser que llavors una de les parts vulgui exercir el dret d'accés a la informació pública per veure abans que l'altra. El jutge dirà, no, hem de protegir la igualtat de les parts en els processos judicials. Els altres no tenen més, és a dir, els drets dels menors d'edat sempre és el dret més digne de protecció. Per tant, el dret del menor d'edat, aquest sí que s'aplica de manera tal qual. És a dir, si hi ha dades que afecten un menor d'edat, el menor d'edat és de màxima prioritat en la seva protecció. Després ens parla de la intimitat i altres drets privats legítims, que això veurem el seu desenvolupament potser més amb el que són dades personals. I després ens parla del secret professional o dels drets de propietat intel·lectual i industrial. Aquí sempre poso l'exemple de la fórmula de la Coca-Cola. Imagina't tantes proteccions perquè no se sàpiga la fórmula de la Coca-Cola que no poden viatjar els dos que ho saben junts en un avió perquè no desapareixi la fórmula. Imagina que aleshores jo digués, vaig a buscar el procediment en el qual se li va donar la marca, el dret de propietat industrial, diríem, a la companyia de la Coca-Cola i dic, vull fer el dret d'accés a la informació pública i em donin allà la fórmula. Això seria trencar, si obrim l'accés a la informació pública en temes que tenen secret professional o que s'està pagant pel dret de propietat intel·lectual i industrial, doncs aleshores no estem vulnerant totalment aquests drets, de manera indirecta. I després tenim les dades de caràcter personal, és a dir, el dret d'accés a la informació pública se'ns pot limitar, restringir i se'ns pot denegar també quan es col·lisiona amb una dada de caràcter personal. Entrem en la protecció de les dades personals, que és el que la llei desenvolupa una mica més. En primer lloc, la llei el que fa és diferenciar els dos tipus, les dues categories de dades personals que hi ha. Tenim d'una banda les dades personals especialment protegides, aquelles dades especialment sensibles, com són les dades relatives a la raça, l'origen ètnic, sexe, naixement, dades sanitàries o de salut,
antecedents penals, etc. Tot el conjunt que la Llei Orgànica de Protecció de Dades ens diu que són dades especialment protegides, aquí sí que la Llei de 19-2014, la Llei de Transparència, ens diu que si es tracta d'aquestes dades personals especialment protegides, en principi s'ha de denegar el dret d'accés. Ara bé, excepciona, diu, llevat, excepte que l'afectat, és a dir, el titular d'aquestes dades, consenteixi expressament aquest accés a la informació per mitjà d'un escrit i aleshores aquest escrit s'ha d'acompanyar a la sol·licitud. És a dir, si jo vull accedir a una dada personal, vull accedir, per exemple, a les dades sanitàries de qui sigui, doncs per poder-ho aconseguir necessito que el titular d'aquestes dades sanitàries em faci un consentiment per escrit i aleshores jo, quan presento la sol·licitud, acompanyo aquest consentiment escrit. Aleshores sí que em donaran accés perquè al final el titular, que és el que estem intentant protegir, no té inconvenient en atorgar aquestes dades. Per la resta de dades, el que són dades de caràcter personal que no són especialment protegides. Aquí la llei el que ens diu és que es pot donar accés a la informació, que aquí el funcionari encarregat el que ha de fer és una ponderació raonada, una ponderació dels interessos públics en joc. És a dir, ha de mirar què ha de prevaldre, si l'interès públic en la divulgació, o sigui, la finalitat per la qual es vol accedir a aquestes dades, o bé s'ha de prioritzar els drets de les persones afectades. I, a més, la mateixa llei ja ens diu que s'ha d'aplicar de manera restrictiva, diríem, aquesta limitació. És a dir, que en la mesura del possible s'ha de mirar de prioritzar aquest dret d'accés a la informació pública. Llavors, d'altra banda, també s'ha de tenir en compte que la llei ens diu que sempre l'administració està obligada a donar accés a la informació pública que estigui directament relacionada amb l'organització, el funcionament o l'activitat pública de l'administració, sempre i quan continguin dades personals merament identificatives. Què significa això? Significa que no només ha de donar accés a com és l'organigrama d'una unitat administrativa, d'un departament, etc., sinó que també allà hi ha els noms i cognoms de les persones que hi treballen, és a dir, nosaltres, per entendre'ns. Aleshores, sí que et diu que han de ser dades merament identificatives, és a dir, el teu nom i cognoms, i pot ser-hi perfectament. Només s'excepciona aquells col·lectius de funcionaris que per el càrrec que exerceixen, això pot suposar un perjudici o un perill per la seva seguretat o per la seva integritat. Per exemple, els Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra i la resta de forces i cossos de seguretat s'identifiquen mitjançant un codi, el TIC dels Mossos d'Esquadra, nom amb nom i cognoms, per exemple. O bé, si els col·lectius, per exemple, de presons, també s'identifiquen mitjançant un codi i no pas amb el nom i cognom. El que passa és que això té aquells fallos del sistema perquè aquestes persones, per exemple, les persones que treballen en presó, que això m'ho han comentat bastantes persones d'aquest col·lectiu que diuen sí, tenim un codi, superprotegit tot molt bé, però en canvi quan tens el correu electrònic i has d'enviar un correu electrònic a un familiar, d'un pres, d'un intern, etc., doncs clar, el correu electrònic de la Generalitat com ens el donen? Posa amb el nom i cognoms. Llavors, Gemma.navarro, per exemple, en el meu cas, @gencat.cat. Clar, jo puc anar molt amb codi, però després envio un correu i quedo amb evidència, Però, bueno, s'ha de trobar una mica aquest punt d'equilibri, de veure que aquest dret d'informar per aquesta transparència que és tan important, i alhora protegir la seguretat del personal que tens al servei d'aquesta administració. Aleshores, aquí tenim una mica, d'una manera bastant sintètica, el que seria el procediment, diríem, els diferents tràmits que hem de dur a terme per poder exercir aquest dret d'accés a la informació pública. I ara vull accedir a la informació pública, com ho faig? Doncs primer de tot és de presentar una sol·licitud. Com comentàvem abans, com que el dret d'accés a la informació pública no requereix res, no requereix gran cosa, a banda del que és
saber què és el que vols i on s'ha d'enviar i en quin format, no necessites ni motivar-ho, ni raonar-ho, ni necessites cap interès legítim, ni res de tot això. Doncs la sol·licitud té un contingut mínim molt breu. S'ha d'identificar el sol·licitant, t'has d'identificar, has d'informar de quines són les dades a les quals vols accedir, has d'indicar en quin format vols que t'ho facin arribar i l'adreça, on vols que t'ho enviïn, l'adreça de contacte. Aleshores, és possible que la sol·licitud sigui imprecisa, és a dir, potser no li queda clar a l'òrgan destinatari què és exactament el que estàs demanant o quin format exactament vols o no ho has posat, perquè no sabies que ho havies de posar, etc. És el que en el procediment administratiu comú li diem la sol·licitud defectuosa. Doncs aquí seria el mateix, no? Si la teva sol·licitud té algun defecte, li diu sol·licitud imprecisa, aleshores què farà el funcionari? El funcionari accepta la sol·licitud i aleshores dona un termini de 10 dies al sol·licitant perquè 10 dies hàbils, sempre a la llei de transparència també quan es parla de dies són hàbils, al igual que les lleis de procediment administratiu. 10 dies hàbils, per tant excloent dissabtes, diumenges i festius, paguis esmenar-ho. Aleshores, un cop el funcionari observa, o llegeix aquesta sol·licitud, té la possibilitat d'inadmetre la sol·licitud d'entrada. La pot inadmetre quan el que s'està demanant són esborranys, notes internes, allò de dir, tot el que és informació sí que es publica o sí que tens dret d'accés a la informació pública, però els esborranys, el resum que em vaig fer jo per tenir clar i fer-me l'esquema abans de fer la resolució, doncs això és una cosa meva i això no tinc per què donar accés a això, no? Després també quan el que estàs demanant implica una tasca que ha de desenvolupar l'administració. Potser tu dius, no, mira, és que he vist que tens una estadística de les subvencions que has donat els últims 5 anys, jo ara voldria que m'enviessis una estadística dividit per territori i per mesos i per hores, per dir alguna cosa, aquestes subvencions. Llavors, aquí l'administració pot dir, això t'ho haig d'inadmetre perquè no m'estàs demanant una informació, m'estàs dient que te'n faci una, a partir d'una que jo ja tinc. I això, en tot cas, per això és reutilitzable, per això tu publica l'administració en format reutilitzable, perquè a partir d'aquí tu facis el que has de fer, no m'ho demanis que ho faci jo, no? O també t'ho pot inadmetre d'entrada quan es preveu que properament es publicarà aquella informació. O sigui, si en breu s'ha de publicar, doncs aleshores t'ho inadmet perquè diu, bueno, espera 3 mesos que ja ho publiquem, no? I per tant, ja no cal que ara correm per enviar-t'ho només a tu. Aquest properament, la llei entén que és en 3 mesos. És a dir, si tu com a administració saps que en els pròxims, com a molt, 3 mesos publicaràs aquesta informació, doncs aleshores pots inadmetre-ho per dir-li, bueno, és que en els propers 3 mesos ho publicarem, o sigui que ja t'ho trobaràs al portal de transparència. Després, i una altra cosa que pot passar és que jo com a funcionari, quan miro aquesta sol·licitud, vegi que jo no soc la que tinc aquesta informació. Llavors, en aquests casos, el que ens diu la llei és que nosaltres, els funcionaris, hem de derivar aquesta sol·licitud a l'òrgan que sí que té aquesta informació. El termini que tinc per fer-ho, per derivar aquesta sol·licitud, són 15 dies que aquí, malauradament, són naturals. Aquí ens diu expressament que són naturals. Per tant, són 15 dies, això amb la intenció de que no sigui, que no es dirà a l'administració corresponent. Aquí sí que, no sé si és necessari, però es faig el matís que això ho farà, l'administració ho farà, sempre i quan l'òrgan que té la informació és dins de la mateixa administració. O sigui, jo ho he enviat al Departament de Cultura i resulta que aquesta informació realment la té el Departament d'Economia. Aleshores dius, jo li derivo la sol·licitud en 15 dies naturals perquè estem a la mateixa casa, a la mateixa administració. Però, en canvi, quan jo demano accedir a una informació que no la té l'administració a la qual li sol·licito, sinó que la té una altra administració, per exemple, demano les dades fiscals que li consten a Hisenda o a la Seguretat Social, per exemple, i la sol·licitud la presento a l'Ajuntament de Barcelona.
Aleshores, l'Ajuntament de Barcelona el que farà no és remetre-li a l'administració de l'Estat en aquests 15 dies naturals, perquè és diferent administració. En aquest cas, el que farà serà retornar-me a mi i dir-me que no soc, que aquesta administració no és la competent i em dirà que ho presenti a l'administració pública corresponent i em dirà quina és. Val? Llavors, en tot cas, i després un altre pas previ que també pot ser que hagi de fer és que si el funcionari detecta que aquesta informació pública afecta a un tercer, aleshores tenim l'obligació de notificar en aquest tercer. Mira, s'està demanant una informació en la qual, que t'afecta, no? Perquè hi surts tu o el que sigui. I aleshores li hem de donar en aquest tercer un termini de 10 dies, aquí ja tornem als dies hàbils, perquè pugui fer al·legacions. Aquest tercer es pot oposar, pot dir, doncs jo no vull de cap de les maneres que es doni aquesta informació. Pot oposar-se. Però l'administració, igualment, encara que t'oposis, igualment pot donar accés a aquesta informació pública. Igualment la pot donar. L'únic que llavors en aquest cas, si hi ha hagut oposició de l'afectat, ha de motivar-ho. Aquí sí, llavors li demanarem una motivació, no? Si et donen accés a la informació pública en termes generals, l'administració no ho ha de motivar. Vull dir, et diu que sí i ja està, i et dona accés a la informació, no cal que m'expliquis el per què. Però quan hi ha hagut l'oposició d'un afectat, que en aquest cas, doncs aleshores l'administració et dona accés però ho ha de motivar, per explicar per què et dona, per què diu que sí, tot i l'oposició de l'interessat. En tot cas, des que es recepciona la sol·licitud, a partir del dia següent a la recepció de la sol·licitud, l'administració té un mes per notificar la resolució, dient que sí o dient que no. En cas que passi aquest termini d'un mes i no ens hagi dit res, hem d'entendre que el silenci és positiu. Però al tanto, perquè aquí la llei de transparència també és una mica estranya, perquè diu que el silenci hem d'entendre estimat per silenci, per tant que ens donen accés a la informació, però llavors diu, a no ser que concorri alguns dels límits que hem vist abans, allò que ocasionen perjudici per la seguretat pública, etc. Aleshores, per tant, això del silenci positiu és, sí, però no. És silenci positiu si la resolució havia de ser estimatòria. Si no, si detectem que entra en qualsevol dels límits o afecta drets fonamentals, dades personals, etc., llavors hem d'entendre que el silenci és negatiu. És una mica sirva-se usted mismo i interpreti la llei vostè mateix, no? Però això és important perquè aquí, com jo penso que tots sabeu, es va aprovar la llei aquesta 19-2014, però l'any anterior s'havia aprovat la llei de transparència espanyola, la llei 19-2013 era, que a més és el mateix número, la 19-2013. En la llei espanyola de transparència ens diu que el silenci és negatiu. O sigui, es diu el silenci és negatiu. I quan l'any següent es va aprovar la llei de transparència catalana, doncs, clar, es va comparar per veure si era contradictori o no amb les previsions que feia la llei espanyola. I aleshores un dels punts principals de discussió era aquest del silenci. Deia, aquí hi ha una contradicció, perquè la llei espanyola diu que el silenci és negatiu i la llei catalana diu que el silenci és positiu. Aquí tenim un problema, no? I, clar, preval la llei espanyola amb tot el tema del procediment administratiu, la legislació bàsica és la de l'Estat i és la que preval. Aleshores, finalment es va donar per bo, es va acceptar, diríem, aquesta regulació i es va haver de modificar del silenci a la llei catalana, perquè realment no diu res, no diu ni positiu ni negatiu. Es diu que el silenci és positiu a no ser que concorri un dels límits previstos a l'article 21 de la llei 19-2014, en quin cas, aleshores el silenci seria negatiu. Per tant, en definitiva, això ha fet que no contradís les previsions de la llei estatal. Finalment, la llei ens diu que en cas que s'hagi estimat i que per tant que t'hagin donat accés a la informació pública, aleshores, des del moment en què es notifica aquesta resolució donant accés a la informació pública, l'administració té 30 dies per subministrar aquesta informació. Aleshores, què passa si nosaltres hem sol·licitat l'accés a la informació pública i ens han dit que no? Ens notifiquen la resolució i ens diuen que no ens donen accés a la informació pública. Doncs podem impugnar-ho, com tota resolució administrativa la podem impugnar. Com es pot impugnar
la resolució de denegació de l'accés. Doncs tenim, en realitat és això, tenim tres opcions. O bé, provem de posar primer un recurs de reposició davant del mateix òrgan, que ens ha dit que no, a veure si fem canviar d'opinió. O bé, podem interposar una reclamació davant de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, que s'anomena GAIP, que és un òrgan que existeix específicament per resoldre aquestes reclamacions i per vetllar perquè es garanteixi aquest dret d'accés a la informació pública. I si no estem d'acord amb aquesta reclamació, fins i tot després podem posar un recurs contenciós administratiu. Disculpeu. És a dir, per tant, la primera opció seria interposar recurs de reposició, després, si no m'agrada el que em diuen, reclamació davant de la GAIP, i si no m'agrada la resolució de la GAIP, recurs contenciós administratiu. Segona opció, passo del recurs de reposició i ja me'n vaig directament a la GAIP. Cap problema, puc posar reclamació també davant de la GAIP, més recurs contenciós administratiu, perquè contra les resolucions de la GAIP ja no puc posar cap recurs administratiu, haig d'anar al contenciós administratiu. O bé, la tercera opció, com que és la resolució que es vota a la via administrativa, me'n puc anar ja directament també davant del recurs contenciós administratiu. És a dir, que amb això, al haver-vos posat les tres opcions, el que volia expressar, diríem, és que no és obligatori posar un recurs de reposició per poder posar la reclamació a la GAIP, és a dir, me'n puc anar directament a la GAIP si vull, i que no són incompatibles, és a dir, no és allò de o reposició o GAIP. No, pots posar reposició, després GAIP i després anar-te'n al contenciós administratiu. O bé, com que és potestatiu el recurs de reposició, no posar-lo i anar-me'n ja directament a la GAIP. O bé, si no vull fer ús d'aquesta reclamació de la GAIP, cap problema tampoc, me'n puc anar directament al contenciós administratiu. També és de destacar que la GAIP, ja dic, la GAIP és una comissió que existeix ben bé només per protegir el dret d'accés a la informació pública i aleshores la GAIP té un procediment també peculiar, diríem, perquè quan tu presentes la reclamació davant d'aquest organisme, la GAIP està obligada a informar-te que pots utilitzar dues vies per resoldre aquesta reclamació. O bé un procediment de mediació, o bé resoldre's com un recurs normal i corrent. Aleshores, en tot cas, quan tu presentes la reclamació davant de la GAIP t'ha de respondre en un termini de 2 mesos. Té 2 mesos per dictar i notificar resolució. Llavors, aquests 2 mesos van sencers i seguits si tu has optat per seguir una via d'un recurs normal i corrent sense mediacions ni res al mig. És a dir, si dius, no, tu resol, GAIP. Jo no vull parlar amb l'administració perquè ja em va dir que no vull mediar amb ella, no vull fer arbitratge o mediar amb ella. Resol-t'ho ja directament. La GAIP diu, vale, doncs ara tinc 2 mesos per resoldre. O bé, puc optar per aquest procediment de mediació. Si opto per aquest procediment de mediació, tenim un mes per posar-nos d'acord amb l'administració. Si passat un mes no hem arribat a cap acord, aleshores la GAIP té un altre mes per ja resoldre com un recurs normal. És a dir, o bé ja d'entrada, si jo no accepto aquest procediment de mediació, la GAIP no em pot obligar a fer-lo. Per tant, si no accepto aquest procediment de mediació, doncs li dic, no, GAIP, tu resol, té 2 mesos per fer-ho, o bé li dic, vale, va, sí, provem-ho, llavors farem un mes per intentar arribar a un acord, i si no arribem a cap acord, doncs aleshores la GAIP li queda un mes més a cara per resoldre. Doncs, fins aquí aquesta masterclass que havíem dit sobre aquest tema, sobre la llei de transparència. Espero que us hagi sigut d'utilitat i ara obriu micros per si voleu dir o comentar qualsevol cosa o fer qualsevol pregunta, que aquí estic. O no? No hi ha cap dubte? No? Gemma, jo només volia comentar com accedirem a aquest enregistrament. Ens enviaràs un enllaç? Ens enviaràs el PowerPoint també per separat?
Sí. Demà mateix, o sigui, ara jo ho enviaré a l'informàtic i l'informàtic, suposo que avui mateix, però bueno, dic demà, us enviaran els enllaços i el Power. L'enllaç per accedir, que en principi segurament sortirà, el que hem comentat és que farem una carpeta en el Drive, en el Google Drive, i aleshores us donarem accés a vosaltres i allà anirem penjant les diferents sessions de les masterclass amb gravació i el Power. I llavors així hi donarem accés a les persones que hi participeu. Molt bé. Sí? Doncs molt bé. Molt bé. Moltes gràcies, Gemma. Doncs gràcies a tots per participar, per estar aquí i ens veiem a les properes i anem parlant. D'acord? Moltes gràcies, Gemma. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu. Bona nit. Adéu.